El rellotge de llums. Via Laietana 69. Aquest rellotge lluminós va ser obra del mestre rellotger Cabrerizo, l'any 1935, per encàrrec de la banca Rosés. Durant molts anys va estar aturat fins que l'any 1989 el seu fill va restaurar-lo per encàrrec de la Conselleria de Governació, propietària en aquell moment de l'edifici que abans era de la banca Rosés. Actualment, en aquest edifici hi ha l'hotel H10 Cúbic. Petit paisatge de Barcelona. El rellotge de llums. Es va inaugurar al cap d'any de 1935. Obra de Cabrerizo. L'anagrama central representa el déu Hermes amb l'escut de la ciutat de Barcelona. L'Institut Municipal del Paisatge Urbà n'ha fet la restauració amb la col·laboració d'H10 Hotel, Ajuntament de Barcelona. Este reloj luminoso fue obra del maestro relojero Cabrerizo, en 1935 por encargo de la banca Rosés. Durante muchos años estuvo parado hasta que en 1989 su hijo lo restauró por encargo de la Consejería de Gobernación, propietaria en ese momento del edificio que antes era de la banca Rosés. Actualmente en este edificio está el hotel H10 Cúbic. Pequeño paisaje de Barcelona. El reloj de luces. Se inauguró el fin de año de 1925. Obra de Cabrerizo, el anagrama central representa al dios Hermes con el escudo de la ciudad de Barcelona. El Instituto Municipal de Paisaje Urbano ha hecho la restauración con la colaboración de H10 Hoteles, Ayuntamiento de Barcelona. Si vols estar al dia dels meus vídeos per Barcelona, suscríbete al canal Barcino News. Compartéis-los a la xarxa. Si quieres estar al día de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Barcino News y compártelos en la red.